Mira, jo sóc de Perafita, vaig néixer l'any 41, l'any 1941, eh, en una societat realment, doncs, ja es pot suposar, doncs, de la immediata postguerra. El meu pare havia tornat de la guerra ferit, sense res, malalt. Vaig veure molt feliç, no vaig patir gana, que hi ha gent que encara recorden que van patir gana, jo ja no recordo haver patit gana. Vaig tenir el que necessita un nen, jo entenc fonamentalment, que era una gran llibertat. Anàvem a l'escola però que ens passàvem la vida al bosc, i jo vivia al bosc, vivia amb el meu pare al camp, amb els meus companys, en fi, una infància molt feliç, la recordo molt bé. Una infància d'enfilar-me als arbres, una infància de tot tipus de perills, una infància que no teníem problemes de psicomotricitat com tenen ara. Era bon alumne, vaig tenir una gran sort amb els professors, curiosament. Jo diria que els meus pares van ser una gent molt, molt seriosa perquè em van dir, mira, el meu pare em va dir, Ramon, mira, tu ara ja em començaries a ajudar a la feina del camp, però tu fes el que vulguis, que tu te'n vols anar al seminari, te'n vas al seminari, que no te'n vols anar, doncs aquí et quedes. Alguna vegada m'enyorava, quan m'acompanyava amb les maletes del cotxe de línia, em deia, mira, ara no ploris, si tu te'n vols anar al seminari, te n'hi vas, i si no, tornem a agafar la maleta i ens en tornem altra vegada a casa. Ja quan me n'hi vaig anar, ja el mestre, ja el capellà del poble ja m'havia ensenyat llatí, imagina't tu, jo als 10 anys ja sabia les declinacions de llatí, ja sabia una sèrie de coses, vaig anar al seminari, allà em va anar tot molt bé, però realment me'n vaig poder anar a estudiar a Roma, vaig anar a estudiar la llicenciatura de Teologia, vaig estar 4 anys estudiant a Roma, això em va, dintre de tot, per comptar anàvem sotana, tampoc era cap cosa de l'altre món, però va ser una altra cosa possibilitadora de la meva vida, que em va obrir horitzons, que vaig veure moltes coses noves, a més va coincidir amb l'època del Concili Vaticà II, vaig estar allà, bueno, en un ambient de tota la part catòlica diríem, més progressista, tota la gent que creien que allò portaria a un qui sap què. Al final, jo, en el moment que vaig arribar a la conclusió personal de que tot això no portava enlloc, de que tot això no arribaria a quallar, diríem, amb un canvi real de les coses, doncs jo radicalment vaig deixar, sempre ho he dit, no vaig deixar de fer de capellà, vaig deixar l'església. Jo sempre he dit que l'última missa la vaig dir jo, no hi he anat mai més. No he volgut saber mai res més de l'església, tampoc he guardat rancor a ningú, tampoc he fet cap campanya en contra de ningú, però simplement allò, quan vaig veure que no era el meu camí, que no m'interessava, així com abans havia cregut que potser sí, més tard ho vaig deixar. Jo no m'arrepenteixo de res del meu passat. Hi ha gent que sembla que s'estranyen perquè jo parlo de que havia sigut capellà. Havia sigut moltes coses, passa res. A mi no em passa absolutament res. Tot ha sigut possibilitador per a la meva vida actual. A Torelló hi vaig arribar-hi l'any 66. Va ser el primer destí que vaig tenir de l'església. Vaig arribar com a capellà mestre. Jo, com que havia estudiat a Roma, doncs, esclar, em van seleccionar per ser, i vaig ser el successor de mossèn Centelles, que en aquell moment hi havia mossèn Mariano Centelles. Com era el Torelló? Home, era radicalment diferent d'ara. Era una societat molt més tancada. La gent era molt, molt senzilla, es vivia molt senzillament en general, les festes eren molt religioses, la gent vivia molt pobrament. Encara, vull dir, vulguis o no, la postguerra va durar molts anys. El poble era molt petit, en aquell moment es començava a fer el barri de Montserrat, encara no hi havia res allà dalt, i el poble era petit. Bueno, l'escola, jo diria que per naixement, per fundació, l'escola havia nascut una mica per fer front a les idees racionalistes. El rector va cedir l'hort i van crear com una junta de gent per anar creant l'escola per poder fer front, o sigui, per crear una escola catòlica, una escola que fes front diríem, a la impetuositat que portaven en aquell temps les escoles racionalistes. Jo diria que l'escola Roca Prevera tenia força en aquella època. Tenia força perquè tenia força l'església, també. Tot el sector, diríem, de gent més d'església, més catòlica, amb això també s'hi pot lligar potser la gent que tenien més potencial econòmic, doncs normalment triaven l'escola Roca Prevera. Però penso que era un fet dintre de la societat de Torelló, un fet, diríem, selectiu. Era discriminatori una mica entre la gent que podien i la gent que no podien gens. Però tot és una mica relatiu,
perquè, lògicament, hi havia gent, jo sé de gent que feien un gran esforç per portar el nen al col·legi de Rocaprevera i li portaven. Sí que l'escola Rocaprevera en aquell moment tenia com un prestigi. Entre altres coses feia batxillerat, que depeníem de l'Institut de Manresa, en aquell moment era l'únic institut que hi havia. O sigui, l'institut més pròxim que hi havia aquí era l'Institut de Manresa. Lògicament no hi havia cap institut a Vic, no hi havia institut en cap més lloc d'aquesta comarca. El senyor Bosch era el director. Una persona que jo diria que era un bon professor, molt bon professor. Era diríem, el director de l'escola, però al mateix temps era director del CLAC, en deien, o sigui, del Col·legi Lliure Dotat, que era aquesta categoria que tenia el col·legi en quant a batxillerat. Llavors, davant de tota la problemàtica que teníem els mestres, davant de la problemàtica que tenia, jo diria que inclús amb la junta de pares, que no s'acabaven d'entendre, els problemes que tenia amb algun professor, alguna professora que s'havia enamorat d'ell i que, bueno, en fi, coses que no cal explicar, doncs ell va, i la portera, hi havia la portera que també era un altre problema que tenia, o sigui, ell era un home que es va anar espantant de tot banda dels problemes i al final va dir prou. Llavors va ser quan la junta de pares, suposo que es van veure ben apurats, perquè pots comptar aquí, no sabien a qui dir-ho, i m'ho van plantejant a mi. Esclar, jo als meus 28 anys, que havia de pensar, doncs mira, vulguis o no, i potser sí que em sentia més. Potser també era en una altra època. Ara als 28 anys em sembla que la gent tenen menys. O sigui, potser has viscut més, poder havíem viscut més en aquella època als 28 anys que no ara. Això segurament que també és així. Però, no obstant, no tenia jo, vull dir, era bona voluntat al màxim, diríem, amor als nanos, amor a l'escola, entusiasme, això sí que ho tenia. Jo sempre he sigut un home entusiasta, però no hi havia, diríem, gaire res més com a experiència personal. Nosaltres el que buscàvem era trobar algun lloc que ens donessin més coneixements per fer la feina que ens tocava fer. I per això vam començar d'anar uns quants, vam començar d'anar a Rosa Sensat, als estius. En aquella època doncs era tota una revelació, era una cosa molt important, perquè es parlava d'unes coses que no s'havia sentit a parlar enlloc. Fins a llavors l'escola era ben bé l'escola, la letra quan la sangre entra, no? Vam començar a fer algunes conferències, va venir la Marta Mata, precisament, va venir aquí a Torelló, ens va venir a l'escola, ens va fer una conferència molt interessant, va ser pleníssim de gent. Al final del franquisme, jo crec que no es va notar a l'escola. Perquè nosaltres ja estàvem fent l'escola, no solament ensenyàvem català, fèiem l'escola en català, que no és el mateix. No sé, però jo suposo que cap al 73 o potser abans i tot, lligat amb Rosa Sensat, però van començar a sortir amb algunes editorials, per exemple l'editorial Teide, també Casals, van començar a treure llibres en català. Llavors nosaltres, lògicament, els vam agafar de seguida. Vam agafar tot el que vam poder del català i fèiem la classe en català. Sempre l'havíem fet a la classe en català. Jo mai en principi no la fèiem en castellà, però esclar, estaves a fora d'òrbita. Llavors nosaltres, de mica en mica, el nostre plantejament era de no tenir llibres de text, sinó de fer-nos els llibres de text. Ho vam iniciar i tot, però no vam tenir temps de continuar-ho. I per això hi va haver-hi gent que quan va passar el que va passar a l'escola va contradir-me molt perquè ens havíem gastat $500.000 de pessetes comprant una màquina de linotip, un offset, que no la sabíem fer anar. Però, esclar, la idea d'allò era no solament de fer el caliu i de fer la revista Caliu i de fer algunes altres coses petites, sinó la idea que portàvem al cap, i que això no ho vam tenir temps d'explicar-ho, era de fer-nos tot el material didàctic de l'escola, construint-nos nosaltres mateixos. És a dir, les experiències d'un any dels nens amb el seu mestre a l'escola de ciències socials o de lo que sigui, doncs que aquella experiència quedés reflexada en textos que després es donaven amb els nens de l'any següent, que poguessin treballar al mateix temps sobre allò i donar-hi més voltes. De Rosa Sensat hi havia coses. Però, esclar, ens quedava lluny, vulguis o no ens quedava lluny. Llavors hi havia uns quants mestres que teníem una inquietud. Llavors aquesta inquietud és quan, no sé, es va anar canalitzant i va ser l'arribada d'Àgora.
la famosa Àgora, que sembla que va ser el cavall de... va ser com una espècie de bruixa que va arribar en aquest poble, que va venir a destruir-nos o no sé què. Bueno, totes aquestes històries. Jo hi vaig arribar a Àgora per la senzilla raó de que un bailet que havia sigut com a alumne meu als estius, que jo em guanyava la vida anant als estius en una casa de gent que tenien diners i que jo anava a fer classe als seus fills, doncs jo havia anat durant molts anys amb una família que era la família Roquer, que eren els amos del cordó de Manlleu, un dia que jo els explicava una mica les meves aventures aquí, les meves grans dificultats que tenia aquí, tot el que vulguis, el fill gran, aquest, el Francesc em diu, home, mira, jo fa 15 dies que treballo en un lloc que han iniciat com una mena de cooperativa de cara a l'educació. De cara a l'educació, de cara de psicologia, de moltes coses, però entre elles es dediquen a l'educació. Si vols, jo parlo amb ells i potser et podria donar algun cop de mà. Dic, ja hi pots parlar, perquè jo estava amb l'aigua al coll, realment estava amb l'aigua al coll en aquell moment, això ho recordo bastant bé, i va parlar amb el responsable del que es deia Àgora, i vaig anar-los a trobar i em va interessar, vaig veure que la cosa anava en sèrio. Jo vaig entendre, des del primer moment vaig entendre que allò no era qualsevol tonteria, que no era, perquè aquí havíem començat a fer classes havíem començat a fer venir algun psicòleg d'aquí a la comarca, que ens feia uns estudis, però clar, et fan un estudi, et fan més o menys un informe, però allà queda, allà espavila't. Clar, el que interessava és que que tingués la cosa un cos fort com perquè allò tingués una continuïtat i que allò no fos un estudi que feien per fer, perquè això, les coses totes passen a ser moda, diríem, no sé. En aquella època era una mica moda, no? Hi havia l'escola Andersen a Vic, hi havia gent que volien, no sé, jo diria que hi entra la moda. Jo necessitava alguna cosa que pogués ser pogués ser llavor d'un canvi radical, l'escola. Àgora, el primer que van fer Àgora va ser situar-se. I per situar-se van fer un estudi general de la realitat de l'escola. Van estudiar, van fer entrevistes amb professors, van fer entrevistes amb alumnes, van fer entrevistes amb pares, van fer entrevistes amb el director i es van situar. I no solament entrevistes, sinó que van conèixer l'espai, van veure l'espai quines condicions tenia pedagògiques, amb què anava bé i amb què no anava bé, per anar de cara a dir, doncs mira, estudiem les coses tan bé com puguem, estudiem la realitat tal com sigui, no hi ha cap problema amb la realitat no té cap problema que sigui un desastre, si hi ha voluntat de canviar-la. Jo mateix confesso que em sentia com malament que em diguessin determinades coses. Em sentia malament que em denunciessin que allò no era maco, que allò era un desastre, perquè realment hi havia moltes coses que eren un desastre. Aquest estudi del principi és un estudi que jo el guardo, és un llibre penso que té un centenar de pàgines aproximadament. Allà es va descrivint tota la realitat, està a disposició de qui ho vulgui veure. Jo no tinc pas, jo no ho amago pas, això, no tinc res per amagar. Àgora era una cooperativa de serveis sociopedagògics, psicosociopedagògics, així es definia la cosa. És a dir, fonamentalment la va crear una persona que es diu Àngel Nogueira. Aquesta persona era professor de la universitat, i era un professor molt reconegut de la Universitat de Barcelona. Però aquest home va arribar, jo diria, a la conclusió de que, em sembla que alguna vegada havíem parlat amb ell, que des de la cosa oficial no tenia prou possibilitat per desplegar el que ell volia desplegar a nivell psicològic i a nivell de tot. Vull dir, lògicament la universitat té uns condicionants també, és una possibilitat enorme, però té uns condicionants. Al final decideix dir, doncs, mira, deixo la universitat i em planto per mi. Seria el que fa molta gent en una empresa, dir, mira, jo he treballat tota la vida aquí, però ara, doncs, escolta, jo vull anar per mi. Jo diria que va ser això. Llavors ell, lògicament, va crear un petit grup de persones vinculades amb el món de la pedagogia, de la psicologia, de la pedagogia,
també del món de l'empresa, perquè la seva idea era fer un servei a l'empresa en tots els sentits, i això era Àgora. Jo havia anat en reunions que ens feien per preparar directors, i jo havia anat en reunions que hi havia directors d'empresa, de diferents tipus d'empresa, hi havia uns que feien, uns de Mataró que feien calçotets i samarretes, uns altres que feien el que sigui, i també hi havia el gerent de Rània, que també després Rània va tenir tota la problemàtica que va tenir, que seria tot un món molt llarg que parlar, perquè realment és molt seriós. Va passar d'aquí del Col·legi Roca Prevera amb gros. Amb Àgora no va passar res. Jo diria que va passar... Clar, és que... Què podia passar? Doncs mira, podia passar que la gent no estiguessin d'acord amb que hi hagués un canvi i que es creés un ambient contrari al canvi. Jo diria que es devia crear això. Va passar també que jo, mentrestant, em vaig deixar de capellà. I això és una comunitat tancada. No solament em vaig deixar de capellà, sinó que em vaig ajuntar amb l'Assumpta, que era la filla del doctor Verdaguer de Torelló. En aquella època hi havia només 2 o 3 metges, el metge tenia la gran figura mítica, diríem d'una altra manera, i doncs, bueno, esclar, en certa manera això era conflictiu amb una societat tancada, era molt conflictiu. Estem parlant d'uns anys, suposo que ara encara ho seria, però suposo que ho seria d'una manera molt diferent. No sé fins a quin punt ha canviat la societat, això m'agradaria que algú m'ho expliqués. Jo no acabo de veure que hagi canviat la societat, perquè la societat no canvia per casualitat. Ha canviat perquè hi ha uns instruments nous, perquè tenim uns mitjans tècnics nous, però, en definitiva, les mentalitats no han canviat, pràcticament. Han canviat molt poc, les mentalitats. Xocava la meva manera de veure les coses, la meva manera d'actuar, la manera d'actuar d'una colla de mestres, la manera com tractàvem amb els nens, xocava amb la realitat establerta oficialment i que havia passat segles i segles i segles funcionant d'una manera sense contradicció. I a vegades m'agrada explicar petites anècdotes que t'ho fan veure, no? A mi em deien que, per exemple, una mare un dia em ve, una mare que després va ser de les que van portar tot d'aquella assemblea i que després va passar a ser de la Junta de Pares nova i tot plegat, aquesta mare un dia em troba pel pati i em diu, escolta, vull... molt enfadada amb mi, per dir-me que els nens es havien tornat mal parlats, que els nens deien moltes males paraules. Jo li vaig dir, noia, tens tota la raó, és que aquí en donem classe d'això. Els mestres ens dediquem a ensenyar a parlar malament als nens, en fem classe. Per tant, la solució la tens, saps quina solució tens? Per fer com per contrarrestar això, portar-los al camp de futbol, que allà aprendran a parlar bé. Allà, en un bon partit de futbol, veuràs com els nens aprenen a parlar bé. Ho vaig ridiculitzar, perquè és que és molt ridícul que a mi em diguin que a l'escola els nens aprenen a parlar malament. Però no m'hi vaig voler per allà, simplement me'n vaig enfotre d'aquesta manera que t'estic explicant. Però això és un exemple. Llavors deien, home, sí, l'escola em penso que va força bé, però s'han tornat molt malcreients, els nanos. S'han tornat malcreients. Clar, jo això ho vivia com si em fessin un elogi. Per mi que el nen no sigui el bon creient, el nen, diríem per dir d'una manera, domesticat, sinó que el nen vulgui que se li donguin explicacions de les coses, que el pare no pugui tenir aquell argument d'autoritat de sempre és perquè sí, i perquè ho he dit jo, i perquè ho dic jo, i perquè està d'això i garrotada, això per mi era un honor que ja es digués que els nens es tornaven malcreients, per dir-ho d'una manera, no? Ara, esclar, és un xoc molt fort de mentalitats. Per tornar a lo que dèiem d'Àgora, penso que es feia una feina molt ben feta. Les feines ben fetes i mal fetes tenen totes són humanes, totes són fetes per persones humanes que tenen el seu caràcter. Per exemple, hi havia una persona que la criticaven molt, que venia d'Àgora, venia aquí, que treballava molt aquí, la criticaven perquè era molt impositiva i deien que era dictadora i tot plegat. Però esclar,
tot és molt discutible. Segurament que potser el seu caràcter era una mica impositiu, però és que per altre cantó, per fer rotllar les coses i perquè la gent el fessin cas, a vegades has de fotre un cop de puny a la taula, perquè els mestres no volien pas sentir parlar de res que suposés treballar una mica en sèrio, la majoria, vull dir, perdó, no ho dic dels mestres perquè hi havia mestres de tota manera, però hi havia una colla de mestres, jo sempre ho he dit, i em dóna la gana de tornar-ho a dir aquí. Els mestres van fer el boicot a el que s'estava fent perquè no els donava la gana de treballar, perquè això suposava treballar. Perquè començar-te a posar a programar d'una manera diferent, començar-te a inventar, començar-te a treure de tu mateix la teva pròpia creativitat i la dels nens, i tot això suposa treballar molt, Lo fàcil és asseure't en una tarima o asseure't allà on sigui, encara que sigui una taula molt planera, perquè tot sembla que hem de ser molt demòcrates i tot plegat, però si en definitiva no hi ha treball, no hi ha creativitat, tot això no és treballar, jo diria que, en definitiva, d'una manera més o menys inconscient, perquè no vull acusar a ningú d'una cosa molt voluntària, molt volguda, però sí que sempre he pensat i ho continuo pensant que la major part de mestres van fer el boicot, que si els mestres no l'haguessin fet segurament que la cosa no haguera funcionat, o sigui que hagueren pogut continuar. Però jo estic convençut que els mestres van fallar en la majoria perquè no els donava la gana de fer els plantejaments que se'ls exigien per empresa. Anem alerta. Jo sempre deia, i encara ho continuo dient, una escola no ha de ser una casa de caritat. Sempre ha semblat que, escolta'm, sí, el seu nen, molt bé, mira, va fent el que pot, però, no sé què, és una mica gandul. Sempre expressions d'aquestes, no? Però, senyors, hem de donar comptes del que fem. Hem de començar de valorar, hem de començar de programar seriosament i veure quins resultats dona allò. Quins resultats pedagògics, si els nens han après més o no han après. A mi no em passava res, perquè hi ha informes, hi ha uns informes d'aquelles èpoques d'Àgora que són realment desastrosos, perquè estava molt baix el nivell, estava baixíssim el nivell dels nens. Esclar, jo el que penso és que no estem oberts davant de la realitat, estem tancats. O sigui, normalment donem per definitives les coses que hem viscut tota la vida. I llavors el que ens planteja canvi, el que ens planteja novetat, el que ens planteja que hem d'anar amb una altra cosa, perquè això no funciona, perquè els resultats de les proves que es facin són molt dolentes, suposem. Després n'hi van haver de totes, també n'hi van haver que no ho eren tant. I a més eren més o menys uns resultats dolents en uns aspectes, en uns altres poder no ho eren tant. Era simplement un instrument de dir, a veure, allò mateix que t'he dit al principi, de que es tracta de començar estudiant quina és la realitat que tenim. Doncs amb els nens igualment. Una classe, estudiar la realitat d'aquella classe. Vaig voler ser tutor d'una classe. Bueno, com a tutor d'una classe vaig triar-ne una de petitets, perquè no em portés tanta feina a preparar-me les classes. I vaig triar quart d'ensenyança general bàsica, que eren els nens que tenien 10 anys. Em sembla que tenien 10 anys, 10-11 anys. Llavors, jo sempre explico una petita cosa, una cosa que és molt senzilla. El primer dia de classe obrim el llibre que teníem, que era un llibre de matemàtiques en català, de Casals, obrim la primera pàgina i els dic, comenceu a llegir. A veure, tu, Jordi o Pere o qui sigui, comença a llegir el primer pàrraf. Llegim un pàrraf i en llegim dos. I demano, a veure, els que hagin entès que aixequin la mà. Només un o dos de tota la classe aixeca la mà. Els altres no han entès res. És dir, però és que encara no es tracta de parlar de matemàtiques, es tracta de llenguatge. És un tema de llenguatge. Llavors resulta que, per això allò que deia abans de llibres de text, home, esclar, uns llibres de text molt macos, però és que resulta que aquests llibres de text el nen no els entén. Per què? Perquè està fet la cosa des de dalt, des d'unes estructures, s'estudia que tal curs han d'aprendre això, el curs següent han d'aprendre allò altre, el curs següent han d'aprendre allò altre, i tot ha d'anar funcionant. I tot va funcionant, però el nen cada vegada és més ignorant. Per què? Perquè els nens se'ls posa en una situació que no és la que els hi correspon, ni en llenguatge, ni en matemàtiques, ni en res.
no pot ser que els nens siguin com sardines d'una llauna gran de sardines que totes són iguals i ben posadetes allà. El nen, cada nen, cada persona humana, té la seva pròpia personalitat, té la seva pròpia manera de ser, té els seus condicionaments mentals, ha tingut uns problemes petits d'infància, per exemple, potser té un aspecte que no l'ha desenvolupat prou bé. Doncs va, escolta'm, si no té lesions, que sempre hi ha la possibilitat que la persona tingui unes lesions que llavors s'han de tractar especialment, però si no té lesions, aquesta persona sempre és una persona apta si se la posa en el lloc que li correspon i se li donen les coses en el nivell que en aquell moment pot rebre. No anem enlloc, així, no anem enlloc. I, per tant, no ens estranyem si actualment continuem dient que l'escola és un lloc de crear ignorància. Bé, no sé si es diu així, ho dic jo. Llavors, una cosa que ens proposàvem amb Àgora, i parlo d'Àgora no perquè tingui ganes de parlar d'Àgora, perquè per mi era simplement un instrument que jo tenia, com podien ser un instrument uns llibres de text i com podien ser un instrument que vingués una persona d'aquí al poble a explicar una empresa perquè doncs, els nens també ho han d'aprendre, doncs per mi simplement Àgora era un instrument que nosaltres teníem, que jo havia contractat perquè em tocava com a director que era, em tocava buscar solucions. Jo havia trobat aquesta solució, que no sé si ho era, al meu entendre encara continuo pensant que sí que ho era. Jo encara continuo pensant que era una solució com tot és parcial, això sí, i que no haguérem arribat al final, perquè és tan vast el món, el que s'ha de fer, és tan gros el canvi que s'hauria de fer en tot, que potser no sé on haguérem arribat. Ara haguérem arribat molt lluny, i això es va voler avortar, i lògicament jo ho tinc molt clar, això, ho tinc molt clar. Àgora va ser el que se'n diu el boc expiatori. Perquè amb mi no s'hi podien ficar directament. Perquè algunes de les coses que atacaven de mi no ho podien dir obertament, que era perquè jo havia deixat de capellar, o perquè em havia ajuntat. No es podia dir determinades coses així per les bones. Es havia de buscar un boc expiatori. I aquest boc expiatori era claríssim. A més, aquesta gent, amb un hi havien quedat malament perquè li exigien massa, amb un altre perquè volien fer no sé què, amb un altre perquè no ens tenien prou en compte, perquè hi ha mestres que venen a dir és que nosaltres no ens tenen en compte els d'Àgora. Burro! Perdó, burro! Sí que et tenien en compte, més del que vols que et tinguessin en compte, perquè el que es volia era dir, escolta, hem de programar de nou. Tu has d'aprendre a programar. Nosaltres t'hi podem ajudar, T'hi podem ajudar i t'ajudarem, però has de voler tu, has de ser-hi. No posar-te d'esquena amb les coses, sinó ser-hi amb les coses, Àgora no es va titllar de secta mentre eren aquí a Torelló. El tema de les sectes encara no era vigent. El tema de les sectes va venir algun temps més tard, a nivell de tota la societat. O sigui, a nivell de la televisió i a nivell de diferents coses, es va començar a dir que hi havia sectes, i que hi havia sectes perilloses. I llavors es va crear com una mena de psicosi a nivell social contra sectes. I llavors, esclar, va anar estupendament bé, però el de secta va néixer amb el de Rània. El de Rània també anava massa enllà. I quan es va veure que la cosa anava molt enllà, i socialment anava molt enllà, perquè anava enllà pensant en les persones, es va haver la competència va haver de destruir de la manera que fos més viable una feina, tot un projecte molt important que hi havia a nivell social. Que això, a veure si algun dia algú estudia en sèrio, perquè em sembla que val la pena d'estudiar-ho. Perquè jo, lògicament, després me n'hi vaig anar i vaig treballar-hi una temporada. Per tant, també sé bastant de què va. Home, no molt, perquè era una cosa molt més complexa, molt més vasta, però també he sapigut de què anava. I també he sapigut quin era el projecte. Jo fins a l'últim moment vaig pensar que a l'assemblea encara votarien a favor. Per què? Doncs perquè, mira, jo pensava en el poder de la paraula, pensava que explicant bé les coses, com s'estaven explicant, doncs, i pensava que el pamfleto que van fer els professors, per exemple, qui tingués 2 dits de front es donaria compte que allò era un pamfleto. Però es veu que no. Les coses tenen un altre poder. La malignitat, diríem,
el morbo, coses d'aquestes, poden molt, i a més, jo més tard he anat sapient, doncs, que en aquella època, doncs, jo no ho sabia, esclar, lògicament a mi no m'ho venia a dir ningú, però jo he sapigut, doncs, que inclús la gent, hi havia gent que anava casa per casa a fer campanya contra meva. Jo tinc entès que hi havia equips de matrimoni de l'Església, doncs, que es van significar molt per això. Alguns pensen que jo no ho sé, però jo perquè no he fet mai cap mal d'això a ningú. Jo accepto que la gent, jo no vull pas que la gent estigui a favor meu, i simplement que tothom estigui allà on vulgui, jo no he fet mal a cara a ningú, ni he negat la salutació a ningú. Per altre cantó, hi havia gent molt sèria a la Junta de Pares. I jo, si algú vol mirar l'acte de l'assemblea última i vol veure la funció, o sigui, tal com va actuar el president, el Josep Coll, i com va actuar l'Estani Sala, que era el secretari, barretada, O sigui, al tanto, Torelló hi ha de tot, com a tot arreu. Però hi van haver-hi gent molt seriosa, extraordinàriament, que van donar la cara d'una manera molt seriosa i que suposo que van saber el que els passava, vull dir que ho van sofrir-ho internament, i encara podeu sofreixen, no sé. Cadascú s'ho deu saber. Ara no recordo els noms, el número, però allà l'acte ja ho posa i l'acte ja l'he publicada amb el blog. Però em penso que hi van haver encara almenys unes 60 persones que van votar a favor, a pesar de tot. Llavors hi van haver-hi uns 30 o 40 que van ser nuls, que van ser vots en blanc. De nuls només n'hi van haver dos, el de l'alcalde i un altre. Això ho he explicat. El senyor Vicenç Pujol, noms i cognoms, no sé el segon, sé que va votar a l'assemblea sense ser pare de família, perquè això es va controlar molt, es van controlar el tipus de paperetes i tot plegat, doncs ell, com que tenia un gran afany pel bé de l'escola Roca Prevera, va demanar amb el veí que tenia, suposo, allà al seu costat, a l'assemblea, perquè va participar a l'assemblea, va demanar que li donés mitja papereta i va votar. Llavors aquelles dues paperetes, com que les van partir per dos, aquelles dues paperetes van ser invàlides. Mira, que quedi constància, no fa per res, no. Per què han de passar 30 i pico d'anys sense poder dir res del Col·legi Roca Prevera d'aquella època? Per què encara ara els senyors que organitzen el 125 aniversari d'aquesta època no s'atreveixen ni a posar-hi petjada? Alguna cosa hi deu haver. I jo puc parlar de qualsevol època de la meva vida i del que sigui. Hi deu haver-hi gent que han d'amagar. És que em sembla que sí. I no en ficarem responsabilitats de les persones, però esclar, les responsabilitats hi són, Els que van votar contra aquella d'això en són responsables, com jo soc responsable de que, no sé, de si tallo una branca d'aquí, d'aquest arbre o el que sigui. Tothom és responsable dels seus actes i de les seves omissions. Tots en són responsables. Torelló, no sé què seria, no ho puc saber, però estic segur que Torelló no seria el Torelló que és ara si allò no s'hagués fet. Per tant, alguna responsabilitat hi deu haver-hi d'algú. I algú deu tenir-ne mala consciència si encara ara no pot permetre que se'n parli públicament. Perquè jo no vinc a defensar res. Estic disposat a que se'm digui que vaig equivocar-me en moltes coses. No estic disposat a que se'm digui que no vaig tenir bona voluntat, ni que em va faltar il·lusió, ni que hi vaig dedicar-hi temps i forces i energies i tot el que vaig saber. Segur que amb molt poc coneixement, perquè, entre altres coses, érem aprenents, sobretot al principi, però després també érem aprenents. Però és que ser aprenent no és cap problema. Ser aprenent de la vida no és cap problema. El problema són els que ja tornen de tot. El problema és els que ja ho saben tot. La Teresa Terricabres, que va ser un dels grans puntals que tenia jo en aquell moment a l'escola,
perquè a més tenia una gran creativitat i era una dona llançada pels nens, per servir als nens i per treballar amb ells i per fer sortir tota la seva creativitat. La Teresa era una persona que tenia una gran set d'aprendre. Aprenia amb els nens i els nens aprenien amb ella. Però és que no s'ha de fer res més. Ens hem de posar a crear, ens hem de posar al mig del cercle de les coses i a veure què surt. Si volem coses definitives, són totes falses. Per mi això és fonamental. No es tracta de crear sers adaptats a el que ja hi ha, sers que en diem obedients, sinó que el que es tracta és de potenciar la creativitat que tota persona, des de que neix, té dintre seu. I això en grup, això en societat. Fer que en societat aquestes persones aprenguin a treballar, aprenguin a crear, aprenguin a fer coses noves. El món està obert, el món és obert. El món, per més que el vulguem tancar, per més que posem, com diu el Machado, portes al camp, el món és obert. En aquella època jo estava molt convençut de que si podíem tirar endavant el pla que teníem, suposava un canvi molt radical, no solament a l'escola Roca Prevera, sinó a la comarca. A la comarca, a Torelló i a la comarca. I potser més enllà, perquè les coses neixen així, O sigui, la novetat i el canvi no ens ha de venir del cel, ha de venir de realitats concretes que s'estiguin fent en llocs determinats. I no vull dir-ho en cap sentit de creure que jo pretenia no sé què. No és en un sentit, diríem, de posar-me cap galó de res. Perquè no ho haguera pas fet jo, això. Ho hagueren fet tots plegats. No era pas una cosa meva, era una cosa meva i de molts d'altres, però sobretot de molts. Llavors, jo penso que sí que, i això aprofito per dir-ho, que ho he tingut sempre molt al cap i no ho he dit mai, això, ho dic ara per primera vegada, que jo estava molt convençut de que allò era una llavor que anava molt lluny a nivell social. I ja està. Lògicament, esclar, vaig quedar sense feina, però de seguida em van dir, home, si vols venir a treballar, pots venir a treballar amb coses a Àgora. I vaig col·laborar amb ells durant uns mesos. Al cap d'un temps també vaig anar a treballar a obrir llocs, perquè l'empresa s'estava expansionant a diferents llocs d'Espanya, diríem. Vaig treballar a la província de Girona una temporada, després vaig treballar també a València, i finalment vaig posar-me a treballar més amb les coses de creació d'una editorial, perquè vam anar com que després arran i al cap d'un any i mig, no me'n recordo, poder al cap d'un any ja va passar tot el que va passar, llavors me'n vaig anar, vam crear l'editorial Àntropos. Des d'Àgora, la mateixa gent, vam crear l'editorial Àntropos des de zero econòmicament, que això no s'ho creu ningú, però jo em dono la gana de dir-ho perquè sé que és així. No teníem diners, però teníem voluntat de fer una cosa. I, home, unes quantes persones preparades hi eren, hi havia una colla de gent amb títols universitaris, amb experiència de moltes coses, i vam començar a crear l'editorial, i l'editorial ha durat fins fa poc. I sobretot, jo el que fonamentalment he anat fent durant tots aquests anys he sigut director de la revista. Vam crear l'any 1981, vam crear la revista Àntropos. En aquell moment encara es deia Boletín Informatiu, era en castellà, ha sigut sempre en castellà, perquè lògicament una revista d'aquest estil s'ha anat aguantant just a base de tota una distribució a nivell de tota Amèrica Llatina i Espanya, doncs lògicament ha sigut sempre en castellà. Però doncs aquesta revista, quasi bé des del número, em sembla, 46 o 47, bueno, ja abans, des del principi vaig treballar, però a partir del número 46 o 47 n'he sigut director 27 anys. Aquí a Catalunya poder dels llocs menys. Sembla que nadie es profeta en su tierra, que diuen en castellà.
Doncs aquí sembla que no ha tingut gaire d'això, però a nivell d'Amèrica Llatina ha sigut una cosa meravellosa, i a nivell d'Espanya en general també. I als Estats Units i tot plegat, hem tingut molta presència, molta presència. I hem fet números de la revista aquesta dedicats a grans autors, dedicats a autors. Jo he conegut gent sobretot del món de les lletres i del món de la biologia i d'arquitectura i coses així. He conegut gent de la més brillant d'aquests mons. O sigui, el deixar el col·legi no va ser per mi cap problema. Res més, és més, jo diria que per les persones tot pot ser possibilitador. Tot és possibilitador. El que et sembla que et desfà la vida, a la millor és la teva oportunitat. Jo diria que el del Col·legi Roca Propera, en definitiva, va ser una oportunitat. Per tant, en un sentit els hi recrimino moltes coses, però els hi dono les gràcies, Jo dono les gràcies a tots els que em van contraditar i tot plegat, perquè en definitiva jo vaig continuar fent el meu camí i se'm van obrir noves portes fantàstiques. I he après molt la vida, he après molt. He après molt perquè, com us deia, en aquest nivell de director d'una revista d'aquest estil, has de pensar que ha sigut una font de coneixements impressionant, impressionant. El vincle actual amb Torelló és aquest hort, és que els germans Verdaguer hi tenen la casa i nosaltres hi continuem. Mira, sempre hem continuat venint-hi. Sempre hem continuat venint-hi, ja quan vivia la mare de l'Assumpta i dels germans, bueno, sempre hem continuat venint a passar els estius, perquè nosaltres, mira, això és una cosa que no sé si l'hauria de dir, però també la puc dir. Nosaltres hem sobreviscut sempre. I en alguns moments hem sobreviscut amb moltes dificultats. Llavors nosaltres venir a passar les vacances aquí, doncs era la manera de no gastar res, perquè no teníem res per gastar, perquè no teníem cèntims. És molt senzill d'explicar.